Molt bé, continuem ara amb els primers plats i en aquest cas farem un plat de la nostra cuina tradicional, es tracta d'un gazpacho, però és un gazpacho una miqueta diferent, perquè farem un gazpacho amb fruita i a més el farem sense pa. Oi que sí, Francesc? Això mateix. Molt bé. Utilitzarem només una fruita i 3 verdures, tomata, pebrot, una mica de ceba, i el que farem serà precisament substituir i rebaixar una mica la quantitat de tomata, i el que farem serà afegir la maduixa. Molt bé. En aquest cas veig que has agafat maduixes, això és molt important, perquè sempre que fem un plat així hem d'agafar una fruita amb un contingut en sucres baixet, com les maduixes. I veig que hi fiques tots els ingredients. Tots els ingredients, acabem amb un all així una mica petitet. Molt bé. I aquests que tens aquí per què seran, Francesc? Aquestes d'aquí seran per acabar el plat. Molt bé. Després agafarem part d'aquestes verdures que necessitem per fer el gazpacho i les tallarem ben petites per tal de poder acabar decorant una miqueta el plat. Molt bé, a més així aprofitem i fiquem més verdures i el plat queda una miqueta més voluminós, Molt bé. Doncs recordeu, aquí tenim totes les verdures i hem ficat també una punteta de sal, una mica de vinagre i ara això ho tindrem 3 minutets a la batidora elèctrica. Just abans que passin els 3 minuts hi afegim una mica d'aigua per fer-ho una mica més lleuger i pràcticament ja tenim el gazpacho elaborat. I ara ja tot seguit anem a la presentació on utilitzarem un plat així fondo com si fos una sopa i anem ficant per ordre aquestes 3 verdures que ja teníem aquí preparades, que era una mica de ceba, una mica de maduixa i una mica de pebrot. Tot això. Molt bé, les verduretes que ens donen més volum al plat. Això mateix. Això ho fiquem dintre aquest motlle i el que farem serà passar el gazpacho, el servim amb una gerra. Molt bé. I ara ja passaríem a emplatar i a finalitzar el plat. Fiquem així pel voltant. Molt bé, perfecte. I d'aquesta manera només ens quedaran 2 coses. Fiquem un raig d'oli. Oli poquet, oi que sí, Francesc? Poca quantitat, sí. Molt bé, sempre recordeu controlar la quantitat d'oli, Molt bé. I treure ja el motlle per tal de poder servir el plat a taula. Perfecte, només ens queda repassar els 4 puntets claus del plat. Primer és un gazpacho, un plat de la nostra cuina tradicional, però és un gazpacho diferent, amb fruita, sempre una fruita amb poc sucre i sense pa, sense fècula. Després és un plat que també és ric en verdura, perquè treballem amb una base de verdura. I per últim, repassem, és un plat amb poques calories perquè sempre controlem la quantitat d'oli.